Hola, amants de la ciència i la naturalesa. Dins d'aquest curs dedicat a la intel·ligència i sensibilitat de les plantes, ens anem a centrar ara en el sentit de l'olfacte. Què i com oloren les plantes? Les plantes fan olor. Òbviament, les plantes desprenen fragàncies que atreuen els animals i els éssers humans, però, a més, també perceben la seva pròpia olor i la de les plantes que les envolten. Saben quan madura el seu fruit, quan les cisalles d'un jardiner han podat la planta contigua o quan una bestiola famolenca està devorant la seva veïna. Ho oloren. Algunes, fins i tot, són capaces de distingir la fragància d'un tomàquet de la de l'olor del blat. L'olfacte, en un diccionari estàndard actual, es defineix com la capacitat de percebre aromes o olors mitjançant estímuls que afecten els nervis olfactius. Aquests nervis connecten els receptors olfactius del nas amb el cervell. A l'olfacte, els estímuls són petites molècules que es dissolen en l'aire. En l'olfacte intervenen centenars de tipus de receptors, cadascun dissenyat específicament per processar una única substància química volàtil. Cada substància química presenta una forma que encaixa en un receptor de proteïnes específic, tal com una clau posseeix una estructura única que encaixa en un pany concret. La definició que el diccionari dona d'olfacte exclou les plantes d'aquest debat. Queden fora del que tradicionalment entenem com a món olfactiu perquè no tenen sistema nerviós i, com és obvi, en el seu procés no hi intervé el nas. Però suposem que modulem aquesta definició de manera que l'olfacte passi a ser la capacitat de percebre l'olor mitjançant estímuls. Amb aquesta definició, les plantes tenen un nas molt refinat. Naturalment, no estem parlant d'òrgans sensibles similars als nostres. Les plantes tenen una sensibilitat difusa i mentre que nosaltres ens servim només del nas, elles poden utilitzar tot l'organisme. Per percebre una olor, els humans aspirem l'aire amb el nas i el fem passar pel canal olfactiu, revestit d'uns receptors químics que capturen les molècules presents en l'aire i produeixen una senyal nerviosa que transporta l'olor i informació fins al cervell. A les plantes, la sensibilitat a les olors és difusa, una cosa així com si tinguéssim milions de petits nassos repartits per tot el cos. Des de les arrels fins a les fulles, les plantes estan compostes de milers de milions de cèl·lules, a la superfície de les quals sovint es troben receptors de substàncies volàtils capaces de posar en marxa una cadena de senyals que transmet informació a tot l'organisme. Per què serveix l'olfacte al món vegetal, ens preguntem. Les plantes utilitzen les olors, o més ben dit, les molècules anomenades COB-B, compostos orgànics volàtils d'origen biogènic, per demanar informació sobre l'entorn i per comunicar-se entre elles i amb els insectes. Totes les olors produïdes pels vegetals, com ara el del romaní, l'alfàbrega, la llimona o la regalèssia, equivalen a un missatge concret. Són les paraules de les plantes, són el seu vocabulari. Els milions de compostos químics existents fan de signes d'una autèntica llengua vegetal de la qual encara en sabem molt poc. Cada compost transporta una informació concreta, avisos d'un perill imminent, missatges d'atracció o de repulsió i altres. Evidentment, sabem des de sempre que cada angiosperma, així s'anomenen totes les plantes amb flor, del grec angeion, que vol dir embolcall, i esperma, que vol dir llavor, produeix una olor específica per comunicar-se amb els insectes pol·linitzadors. Produir olor suposa un cost d'energia i cap planta la malbarataria inútilment. El que encara dificulta més el procés de desincreptació és que sabem que els missatges no sempre estan associats a una única molècula volàtil, sinó a un conjunt de molècules, cadascuna en una determinada proporció respecte a les altres.
no tenen ni una sola veu, sinó una pluralitat d'accents. És possible que algun dia donem la clau per desxifrar aquesta llengua. Coneixem, per exemple, el significat del jasmonat de metil, una molècula que produeixen moltes plantes en situacions d'estrès. El jasmonat de metil transmet un missatge molt clar: tinc problemes. Espècies molt diferents utilitzen paraules idèntiques per dir la mateixa cosa. Això, per descomptat, no vol dir que hi hagi una llengua vegetal comuna a totes les plantes. Més aviat és com si les diferents llengües compartissin una arrel comuna. Alguns significats són constants en totes, mentre que altres són específics de cada llengua. Molts compostos orgànics volàtils contenen, per exemple, el que podríem anomenar senyals d'auxili. Les plantes produeixen aquests compostos quan estan exposades a algun tipus d'estrès, ja sigui de tipus biòtic, és a dir, l'ocasionat per fongs, per bacteris, insectes i, en general, per qualsevol agent viu que pertorbi de manera significativa l'estat d'equilibri de la planta, o bé abiòtic, com ara l'excés de fred, de calor, la manca d'oxigen o la presència de sals o productes contaminants a l'aire o a la terra. Aquests compostos exerceixen una funció sorprenent: advertir en temps real d'un perill a les plantes del voltant o fins i tot parts allunyades de la mateixa planta. I per què? Bàsicament per defensar-se. Imaginem-nos que una planta rep l'atac d'un insecte herbívor. La planta emetrà molècules de seguida per avisar les veïnes de l'atac. I aquestes, per enfrontar-se al perill, posaran en acció tota la seva arma defensiva i empraran estratègies sovint sorprenents, incloent la possibilitat de produir molècules químiques capaces de fer que les seves fulles es tornin indigeribles o fins i tot verinoses per a l'insecte agressor. És el cas del tomàquet, que quan rep l'atac d'insectes herbívors emet grans quantitats de compostos orgànics volàtils capaços d'alertar a altres plantes situades fins i tot a centenars de metres de distància. L'olor de l'herba acabada de tallar, per exemple, prové dels productes químics alliberats per la planta ferida per advertir les herbes properes que mobilitzin les seves defenses. I si és així, per què es necessiten els insecticides? I per què les seves defenses no són tan eficaces per repel·lir qualsevol tipus d'atac? La resposta és senzilla. A la natura, la vida és el resultat d'un equilibri continu entre depredadors i preses. Per cada acció defensiva que adoptin les plantes contra els seus depredadors, els animals sempre trobaran una nova estratègia a la qual les plantes, amb el temps, respondran de manera cada cop més sofisticada. Justament en aquest mecanisme de millores contínues rau l'essència de l'evolució. Quines fragàncies detecten i quines olors influeixen en el comportament de les plantes? La tradició ens diu que podem agafar un alvocat dur i estovar-lo, ficant-lo en una bossa de paper d'estrassa juntament amb un plàtan madur. Aquesta pràctica es remunta a l'antiguitat. Les cultures ancestrals comptaven amb diversos mètodes per madurar la fruita. Els egipcis, per exemple, tenien unes quantes figues per madurar-ne un munt, i a l'antiga Xina es cremava encens ritual en el rebost per madurar peres. En els inicis del segle XX, els agricultors de Florida maduraven els cítrics en coberts escalfats amb querosè. Aquells homes de camp estaven segurs que la calor induïa la maduració i, per descomptat, la seva conclusió sembla lògica. Per això no costa imaginar la seva consternació quan van endollar diversos radiadors elèctrics a prop dels cítrics i van descobrir que les fruites es mostraven reticents a cooperar. Aleshores, si no era la calor, era possible que la maduració per art de màgia la provoqués el querosè?
Doncs va resultar que sí. El 1924, Frank Denny, un científic del Departament d'Agricultura dels Estats Units, va demostrar que el fum del querosè conté quantitats ínfimes d'una molècula anomenada etilè i que tractar qualsevol fruita amb gas etilè n'hi ha prou per induir la seva maduració. Les llimones que va estudiar eren tan sensibles a l'etilè que reaccionaven a una quantitat minúscula a l'aire, amb una proporció d'1 entre 100 milions. En la mateixa línia, resulta que el fum de l'encens xinès també contenia etilè. I per què les plantes reaccionen a l'etilè del fum? I què passa quan fiquem dues fruites juntes en una bossa? L'aire de l'entorn immediat d'unes fruites en maduració conté etilè. L'etilè és l'hormona vegetal universal responsable de la maduració de les fruites. Nombrosos estudis han revelat que totes les fruites desprenen aquest compost orgànic. De manera que no només el fum conté etilè, sinó que les fruites normals també emeten aquest gas. Aquesta hormona va evolucionar per tal de regular les reaccions de les plantes a les tensions ambientals com la sequera o les magulladures. I totes les plantes la produeixen de manera natural durant tot el seu cicle vital, incloses les molses petites. Però l'etilè revesteix una importància especial per a l'envelliment de les plantes, ja que és el principal regulador de senescència de les fulles, és a dir, el procés d'envelliment causant del fullatge tardorenc, i es produeix en quantitats copioses en madurar la fruita. L'etilè que emeten les pomes no només garanteix una maduració uniforme de totes les fruites d'un arbre, sinó també de les pomeres veïnes, que alhora desprenen més etilè i provoquen una cascada de maduració. La cuscuta pentagona, una enfiladissa taronja i primatxona que pot assolir gairebé un metre d'alçada, produeix unes floretes blanques de 5 pètals. No té fulles i no és verda perquè no té clorofila. No realitza la fotosíntesi, de manera que no produeix el seu propi element mitjançant la llum. Però té un altre modus vivendi. Obté el seu aliment de les plantes veïnes. És una planta parasitària. Per sobreviure, la cuscuta s'adhereix a una planta hoste i succiona els nutrients que aquesta li proporciona introduint-li un apèndix al sistema vascular. Per això la cuscuta és un problema per a l'agricultura i ha estat classificada com a mala herba nociva pel Departament d'Agricultura dels Estats Units. Així és com comença la seva vida parasitària. Les llavors de la cuscuta germinen com les de qualsevol altra planta. Un cop a terra, la llavor s'obre i brolla un nou plançó a l'aire, mentre que la nova arrel es cava al terra. Però, si una plàntula de cuscuta no troba ràpidament una planta hoste de la qual viure, es mor. Però té preferències culinàries. Escull a quines veïnes atacar. A mesura que el plançó creix, va fent petits cercles amb la punta, sondejant l'entorn per determinar cap on dirigir-se. Si una cuscuta es troba al costat d'una altra planta, per exemple, una tomaquera, de seguida veurem que es corba, creix i gira en la direcció de la tomaquera que li proporcionarà suport. Ara bé, en lloc de tocar la fulla, la cuscuta penetra a terra i avança fins a trobar la tija de la tomaquera. S'enrosca al voltant de la tija i envia microprojeccions al floema de la tomaquera, és a dir, als vasos interns que transporten la saba ensucrada de la planta, i comença a extreure els sucres per poder continuar creixent i amb el temps florir. Les enfiladisses d'aquesta planta mai creixien en direcció a testos buits o en plantes artificials, sinó sempre en direcció a tomaqueres al marge d'on es trobessin, a plena llum, a l'ombra o en fos. Podem plantejar la hipòtesi que la cuscuta olora el tomàquet? Per comprovar-ho, es col·loca una cuscuta en un test dins d'una caixa tancada
i una tomaquera en una segona caixa tancada. Es connecten les dues caixes a través d'un tub que s'introdueix a la caixa de la cuscuta per una banda i permetia la circulació de l'aire entre les dues caixes. La cuscuta aïllada sempre creixia en direcció al tub, cosa que suggereix que la tomaquera emet una olor que penetrava en la caixa de la cuscuta a través d'aquest i que estimulava la planta. Si la cuscuta es guiava per l'olor de la tomaquera, es podia elaborar un perfum de tomàquet i comprovar si aconseguia enganyar la planta. I es va plantar un seguit d'isops amarats amb diversos solvents i amb un perfum de tomàquet. I la planta va créixer en direcció al cotó amarat amb perfum de tomàquet. No hi ha dubte, doncs, que la cuscuta és capaç d'olorar una planta per buscar aliment. Però és que, a més, aquesta herba té les seves preferències. Si pot optar entre una tomaquera o blat, tria la primera. Si se la cultiva en un punt equidistant entre dos testos, un amb blat i l'altre amb una tomaquera, la cuscuta va a buscar la segona. Ens preguntem a què respon aquesta preferència. Una hipòtesi apunta que reacciona a la complexitat de l'olor. Des d'un punt de vista químic, el perfum de tomàquet i el de blat són força similars. Ambdós contenen betamircè, un compost volàtil. Però, a més de betamircè, la tomaquera desprèn dues substàncies químiques volàtils més que atreuen la cuscuta, motiu que la converteix en una fragància irresistible per a aquesta. En canvi, el blat només conté una aroma que atregui la cuscuta, el betamircè, però no els altres dos trobats a la tomaquera. A més, el blat no només desprèn menys olors atractius, sinó que, a més, genera acetat de 6,3-hexenil, una substància que repel·leix a la cuscuta. De fet, la cuscuta creix allunyant-se de l'acetat de 6,3-hexenil, ja que el blat li resulta senzillament repulsiu. El 1983, David Reus i Gordon Oriens, dos científics de la Universitat de Washington, van publicar una troballa relativa a la comunicació entre les plantes. Van revelar que els arbres s'adverteixen entre ells dels atacs imminents d'insectes devoradors de fulles. Van constatar que les probabilitats que les erugues s'alimentessin de les fulles d'un salze disminuïen si aquest es trobava al costat de salzes ja infestats. Els arbres sans, veïns, es tornaven resistents a les erugues perquè les fulles dels arbres resistents contenien substàncies químiques, fenòliques i tàniques que les feien incomestibles per als insectes. Cal suposar que els arbres infectats enviaven algun missatge als sans mitjançant feromones aerotransportades. Per tal de corroborar aquesta hipòtesi, els investigadors de Dartmouth, Jan Baldwin i Jack Schultz, varen dissenyar el següent experiment. Per estudiar plàntules d'àlber i auró sucré, d'uns 25 centímetres d'alçada, cultivades en caixes de plexiglàs hermètiques, van utilitzar dues caixes per al seu experiment. La primera contenia dues poblacions d'arbres, 15 amb dues fulles esquinçades per la meitat i 15 intactes. La segona contenia els arbres de control, que evidentment no presentaven danys. Dos dies després, les fulles restants dels arbres danyats contenien nivells superiors de diverses substàncies químiques, inclosos compostos fenòlics i tànics tòxics coneguts per inhibir el creixement de les erugues. Els arbres de la caixa de control no registraven un augment de cap dels compostos esmentats. El resultat rellevant en aquest cas era que les fulles dels arbres intactes que compartien caixa amb els danyats també presentaven un increment notable de compostos fenòlics i tànics. Baldwin i Schultz van formular la hipòtesi que les fulles danyades, tant les esquinçades a posta del seu experiment com les devorades per insecte en les observacions dels salzes, emetien un senyal gasós que permetia als arbres afectats comunicar als sans que es defensessin de l'atac imminent dels insectes.
Es comuniquen, doncs, realment les plantes entre si, és a dir, s'adverteixen les unes a les altres d'un perill? Quan una planta desprèn una olor, es tracta d'una forma de comunicació o és tan sols, per dir-ho així, un gas passatger? Martin Hale i el seu equip fa diversos anys que estudien les mongetes de Lima, Phaseolus lunatus, per aprofundir en aquesta qüestió. Hale sabia que quan els escarabats ataquen una planta de mongeta de Lima, aquesta reacciona de dues maneres. Les fulles rosegades emeten una barreja de substàncies químiques volàtils a l'aire i les flors, malgrat no patir un atac directe, produeixen un nèctar que atrau els artròpodes que s'alimenten precisament d'aquests escarabats. Aquesta relació planta-insecte també es produeix en el cas d'algunes plantes que poden detectar a les fulles la presència de la cuncuna, una papallona o arna en el seu estat juvenil de cos allargat i segmentat, de vegades cobert per pèls urticants. I com ho fan? Les fulles detecten una substància a la saliva de l'insecte anomenada bolicitina i en resposta segreguen compostos volàtils, índols i terpens que s'escampen per l'aire i atreuen un paràsit femení que ve a ajudar i diposita els seus ous sobre la superfície de la cuncuna. Quan eclosionen i creixen les larves, maten la cuncuna i els serveix d'aliment. Molts artròpodes insectívors han evolucionat en paral·lel a les plantes. Reconeixen els senyals volàtils emesos per aquestes plantes atacades per herbívors i els usen com a pistes per trobar aliment. Hale i els seus col·legues van situar plantes de mongeta de Lima atacades per escarabats al costat d'altres que s'havien mantingut aïllades i van monitoritzar l'aire que envoltava diverses fulles. Escolliren un total de 4 fulles de 3 plantes diferents, dues d'una planta infestada per escarabats, una rosegada i l'altra intacta. Una tercera d'una planta veïna que s'havia mantingut sana, sense plaga, i la quarta fulla corresponia a una planta que havia estat aïllada de tot contacte amb escarabats o plantes infestades. Van identificar les substàncies químiques volàtils a l'aire circumdant a cada fulla mitjançant la tècnica de la cromatografia de gasos acoplada a espectrometria de masses. Hale va esbrinar que l'aire que desprenien les fulles rosegades i sanes de la mateixa planta, en essència, contenia les mateixes substàncies químiques volàtils, mentre que aquests gasos estaven absents en l'aire que envoltava la fulla de control. Per la seva banda, l'aire que envoltava la fulla de la mongeta de Lima sana, veïna de les plantes infestades, contenia també les substàncies volàtils detectades a les plantes infestades, cosa que la feia menys propensa a ser pastura dels escarabats. Demostrant així que la proximitat de les fulles intactes a les fulles infestades els proporcionava un avantatge defensiu davant dels insectes. Els resultats demostraven que els gasos despresos per la fulla atacada són necessaris perquè la planta protegeixi la resta de les fulles d'atacs futurs. Dit d'una altra manera, quan un insecte o bacteris ataquen una fulla, aquesta allibera aromes que adverteixen les fulles properes que es protegeixin de l'atac imminent. D'aquesta manera, la planta es garanteix la seva pròpia supervivència, ja que les fulles que oloren els gasos despresos per les fulles infestades es fan més resistents a l'escomesa que s'apropa. I què passa amb la planta veïna? Si és prou a prop de la planta infestada, aprofita la conversa interna que mantenen les fulles d'aquesta. A la natura, aquest senyal olfactiu persisteix almenys entre mig i uns metres. Els diferents senyals volàtils, en funció de les seves propietats químiques, recorren distàncies més curtes o molt més llargues. Però què olora exactament la mongeta de Lima quan a la seva veïna se l'estan menjant? Les fulles que patien un atac bacterià emetien un gas anomenat salicilat de metil.
absent a les rosegades per les bestioles que emetien un gas anomenat jasmonat de metil. El salicilat de metil presenta una estructura molt similar a les de l'àcid salicílic, copiós a l'escorça dels salzes. Totes les plantes produeixen aquesta substància química en quantitats diverses. També produeixen salicilat de metil, un important ingredient de les pomades que alleugen el mal d'articulacions i músculs. Però per què ha de produir una planta un analgèsic i un antipirètic? Òbviament, les plantes no generen àcid salicílic per al nostre benefici, sinó que l'àcid salicílic actua com una hormona de defensa que potencia el sistema immunitari de la planta. El produeixen quan els ataquen bacteris o virus. L'àcid salicílic és soluble i s'allibera en el punt exacte de la infecció per tal d'indicar a la resta de la planta, a través dels vasos, que hi ha bacteris campant. Les parts sanes de la planta reaccionen iniciant una sèrie de passos destinats o bé a acabar amb els bacteris o, si més no, a impedir que la plaga es propagui. Un d'aquests passos consisteix a erigir una barrera de cèl·lules mortes al voltant del punt infectat per bloquejar l'avenç dels bacteris. De vegades és possible veure aquestes barreres en les fulles de les plantes, presenten l'aspecte de puntets blancs. Aquests punts marquen zones de la fulla on les cèl·lules literalment s'han suïcidat per evitar que els bacteris de les proximitats es propaguin. L'àcid salicílic exerceix funcions similars en les plantes i en les persones. Les plantes l'utilitzen per aturar una infecció i els humans fem servir àcid salicílic en forma d'aspirina quan tenim una infecció que ens provoca dolor. Doncs bé, després de ser atacats pels bacteris, les mongetes de Lima emetien salicilat de metil, una forma volàtil, precisament, d'àcid salicílic. Les plantes, doncs, detecten una substància química volàtil a l'aire i, malgrat no tenir nervis, transformen aquesta senyal en una reacció fisiològica. I tot plegat ens porta a preguntar: són sensibles les plantes? Senten el dolor? Què passaria si les plantes tinguessin les seves pròpies experiències internes que actualment són inaccessibles per a nosaltres? I què en dirien els vegans de tot això? Per què, doncs, han de produir analgèsics i antipirètics? Moltes de les substàncies químiques que controlen el comportament i les emocions en humans i altres animals, com la serotonina, la dopamina i l'adrenalina, també es sintetitzen o tenen anàlegs en les plantes. Com que és car de produir, no tindria cap sentit evolutiu fabricar aquestes substàncies sense propòsit. Alguns d'aquests productes químics només es produeixen en situacions en què les plantes estan estressades o lesionades. Tenint en compte que es creen en situacions d'estrès, hi ha motius per creure que serveixen per alleujar el patiment. Des d'un punt de vista evolutiu, la capacitat de percebre el dolor o de patir d'alguna manera és essencial. Les plantes mostren comportaments d'evitació activa. Tenen sistemes semblants als nerviosos que poden coordinar les respostes a través dels seus cossos. I el dolor no hauria de ser menys útil en la història evolutiva dels organismes sèssils que per aquells que poden fugir o desplaçar-se. Ens cal reflexionar, si més no, sobre la importància evolutiva dels sentiments i els comportaments emocionals que donen la capacitat de prendre decisions ràpides i prioritzades en resposta a les demandes d'un entorn perillós. I ja hem vist com es comporten les plantes i com interactuen amb l'entorn. I l'olfacte ens ha portat a considerar la possibilitat que les plantes puguin patir o sentir el dolor. Acabem de veure que les plantes modifiquen el seu comportament per tal de millorar les seves possibilitats de supervivència. No podem inferir d'això un cert nivell de cognició, atès que implica la manipulació de l'entorn per tal de permetre el funcionament metabòlic?